La xarxa i Ràdio Televisió Cardedeu engeguen properament OPFest, un nou concurs de cançons originals en català de tot el territori. Després de 3 edicions del concurs Objectiu Paqui, en el que s'ha acompanyat molts joves de Catalunya creixen al món de la música, enguany han optat per un nou format que vol ser el Festival de Música de les Televisions Locals per buscar la cançó de l'any. Així doncs, OPFest és un concurs de cançons originals en català en el que competeixen els diferents territoris de Catalunya. S'hi poden presentar tant solistes com grups musicals a partir de 16 anys i sense límit d'edat. Per fer-ho, els candidats s'hauran de presentar al càsting amb una composició i lletra original i aconseguir ser representants del seu territori. Aquest càsting es fa a través de cada televisió local i en total hi participen 38 televisions, entre les que hi ha Banyoles Televisió. Per apuntar-se als càstings territorials, els candidats hauran d'omplir el formulari que trobaran a la pàgina web de Ràdio Televisió Cardedeu i el termini s'acaba el 24 de setembre. Amb la inscripció, cal enviar un vídeo interpretant la cançó amb la que es vol participar.